En bàsquet a la Lliga EVA, victòria del Palma a la pista de l'Igualada per 79-82 i del bàsquet Menorca contra el Tortosa. L'equip d'Oriol Pagès, malgrat les importants baixes, va sumar la primera victòria. Gran exhibició de Quim Salvans, que va fer 28 punts i 6 rebots i va acabar en 37 crèdits de valoració. Andreu Matalí es va sumar a la festa amb 11 punts i 8 rebots en només 11 minuts. 14 minuts.